És una activitat que la vam realitzar com a conseqüència de ser totes dues escoles verdes. Vam pensar que el camí fluvial podíem fer una activitat sobre ell, perquè també l'Ajuntament fa uns anys que està donant-li rellevància novament i per tant vam pensar en aquest camí per fer aquesta activitat conjunta. Els alumnes de segon d'ESO, des de l'optativa Planeta Terra, hem estat treballant un àmbit de natura, que és fauna, flora i el tractament de residus, per poder fer unes activitats i treballar amb els alumnes de segon de primària. L'activitat va consistir en una gincana que havia preparat els alumnes de segon d'ESO i els alumnes de segon de primària havien de trobar unes pistes, tot per conèixer el patrimoni i el patrimoni cultural de com era abans, antigament, aquest camí fluvial i també la flora i la fauna. I llavors amb aquest projecte van comptar amb la col·laboració amb uns alumnes que es van encarregar de fer les fotografies i el muntatge del vídeo i a part d'això també hi havia un parell d'alumnes que dins del servei comunitari es van dedicar a la recerca d'informació sobre el pont vell de Montmeló i també sobre la font de Santa Caterina. Finalment, el projecte, com a cloenda, els alumnes de segon de primària van elaborar un informe per portar a l'Ajuntament sobre tot allò que havien observat al camí fluvial, sobretot zones que estaven més deteriorades o que els hi caldria una neteja o instal·lació de papereres i algunes zones també van detectar que caldria repoblar amb espècies autòctones.